Això era un vell pollastre que era tot un poetastre. I a gallines filipines deia velles dolces rimes. Quiriquica, vostres plomes són d'un tacte tan suau que si us toque m'emocione i de sobte em sento nau. Quiriquica, en escoltar-lo, no se'n va saber estar i seguit li va respondre: però si vos ja sou nau! Així doncs, el vell pollastre, de tan roig que es va posar, l'endemà quan el trobaren, estava rostit a l'ast!